Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent. Bon dia, amigues i amics de València Clara i Transparent, i més en concret de l'espai Píndoles pel Valencià. Darrerament sabeu que el català ha recuperat visibilitat a Google, segons ens mostren diverses publicacions digitals, i això ha estat possible gràcies a la intervenció de l'Aliança per la Presència Digital del Català. Què fa l'Aliança? Així mateix al seu web ens diu que ens aliem per tal de dedicar recursos tècnics de coneixement i capacitat de mobilització a promoure la llengua catalana en l'entorn digital. L'impuls per organitzar-nos ha sigut la identificació d'una pèrdua significativa de posicionament del català en les cerques d'internet. Ens mou la ferma voluntat de recuperar el posicionament que s'ha perdut i seguir avançant en l'ús del català a les xarxes i al món digital. Actualment estem confeccionant un dispositiu que puga quantificar la pèrdua actual de visibilitat del català en les cerques web respecte a la situació anterior. Amb aquest dispositiu, continua el web, podrem abordar les empreses digitals reclamant solucions i tindrem capacitat de detectar incidències similars en el futur. Som les principals entitats de promoció i defensa del català: Acció Cultural del País Valencià, Amical Wikimedia, Fundació.cat, l'Institut d'Estudis Catalans, l'Institut Ramon Llull, Òmnium Cultural, Plataforma per la Llengua, Softcatalà i Webmasters Independents en Català de Cultura i d'Àmbits Cívics. Així teniu la possibilitat de participar directament com a entitat col·laboradora de les iniciatives de l'Aliança Digital. Per una altra banda, i tal com també ens conta el diari La Veu del País Valencià, Eliseu Climent ha rebut la Medalla d'Or de la Generalitat de Catalunya. Juntament amb la cantautora Maria del Mar Bonet i l'escriptora Marta Pessarrodona, que també reben el màxim reconeixement institucional del Principat. I el mateix article ens dona informació de la personalitat d'Eliseu Climent. Nascut a Llombai, la Ribera Alta, l'any 1940, és un activista cultural i editor conegut pel seu compromís amb la cultura catalana. Llicenciat en Dret per la Universitat de València, l'any 1968 va fundar, juntament amb la seva muller Rosa Raga, la llibreria i l'editorial 3 i 4, que va ser l'embrió d'un projecte cultural centrat en l'àmbit de les publicacions primer i poc després es va obrir a la dinamització cultural del País Valencià. A més de molta més informació, volem des d'ací, des de Píndoles pel Valencià, felicitar Eliseu Climent per aquesta distinció que ha rebut de la Generalitat de Catalunya, juntament amb la cantautora, com dèiem, Maria del Mar Bonet i l'escriptora Marta Pessarrodona. Finalment, volíem parlar-vos de la pèrdua, l'enorme pèrdua que hem tingut de la lingüista Carme Junyent. Carme Junyent és impulsora i directora del GELA. El GELA és el grup d'estudi de llengües amenaçades que Carme Junyent va impulsar. En una entrevista amb l'Institut d'Estudis Catalans, a la pregunta de per què és important mantenir la llengua, Carme Junyent ens deia això. No conec cap poble que hi hagi guanyat alguna cosa pel fet d'haver abandonat la llengua, i en canvi en conec molts que hi han perdut molt pel fet d'haver-la abandonat. Doncs avui, justament en l'espai Píndoles pel Valencià, volíem acomiadar-nos amb aquestes paraules que ens ha adreçat Carme Junyent. Carme Junyent, moltes gràcies pel teu treball. I fins ací el programa d'avui. Salut i que tot siga favorable. Píndoles pel Valencià, una col·laboració de Tirant de Veu per a València Clara i Transparent.